Hola, molt bona tarda. Els estudiants de secundària, batxillerat i formació professional de tot l'Estat comencen avui 3 dies de vaga en contra la reforma educativa del ministre Wert i de les retallades del PP i Convergència i Unió. A Terrassa no hi ha dades exactes del seguiment, però sembla que la protesta està tenint força seguiment. Els expliquem de seguida, abans altres notícies al sumari. L'atur a Terrassa arriba al 21% i supera per primer cop les 24.000 persones, 433 més que el desembre. L'increment mensual és el més alt des de l'estiu. Aquesta setmana la policia municipal farà un control intensiu del consum d'alcohol i drogues entre els conductors coincidint amb el Carnestoltes. La campanya està coordinada amb el Servei Català de Trànsit. Mor el ciclista implicat en un accident de trànsit a la carretera de Rubí. S'estan investigant les causes de la col·lisió entre una bicicleta i un camió que va tenir lloc al voltant de les 12 del migdia d'aquest dilluns. Vaga de 3 dies dels estudiants de secundària i d'FP de tot l'Estat contra la reforma educativa del PP, que qualifiquen de franquista, i contra les retallades en educació. A Terrassa, la majoria dels alumnes d'instituts públics no han anat a classe. Així ho hem constatat, Elies Montserrat Roig. Els estudiants de secundària, batxillerat i formació professional comencen aquest dimarts 3 dies de vaga. El Sindicat d'Estudiants i l'Associació de Joves Estudiants de Catalunya els han convocat per exigir la retirada immediata de la reforma educativa del ministre José Ignacio Wert, que qualifiquen de franquista. També protesten contra les retallades del Partit Popular i de Convergència i Unió i lluiten pel dret de vaga i contra la imposició de la religió, les revàlides o l'atac al català, entre altres coses. Segons les associacions d'estudiants, no hi ha dades globals del seguiment. Cada institut pot secundar les aturades de les classes en la seva totalitat o parcialment, o fer materials per anar a la manifestació de dimecres. Les aules buides de l'Institut Montserrat Roig són un exemple. Diuen els responsables que el 75% de l'alumnat de secundària i el 90% de batxillerat han secundat la protesta. Així, el 5, 6 i 7 de febrer conformen 72 hores en defensa de l'educació pública, gratuïta, de qualitat, democràtica i laica, diuen. Aquesta és la segona protesta del curs després de la setmana de lluita del mes d'octubre. Per dimecres i dijous hi ha convocades manifestacions a gairebé 50 ciutats de tot l'Estat. A Catalunya se centralitzaran a Barcelona i Tarragona. El gener es va tancar Terrassa amb una taxa d'atur per sobre el 21%, una xifra fins ara mai superada. Al Vallès Occidental la taxa d'atur està per sobre del 18%. A Catalunya l'atur també ha batut un nou rècord. El nombre d'aturats a Terrassa supera per primera vegada els 24.000. El mes de gener es tanca amb una bossa de 24.092 persones sense feina, 433 més que el desembre. L'increment mensual, d'un 1,8%, és el més alt des de l'estiu. La taxa d'atur ja supera el 21%, una xifra fins ara mai superada. Si comparem aquesta situació amb la de fa un any, el nombre d'aturats s'ha incrementat en 1.936 persones, un 8,7%. En el conjunt del Vallès Occidental, l'increment de l'atur se situa a l'1,2%. A la comarca hi ha 86.889 desocupats i en un mes aquest col·lectiu ha crescut en 1.071 persones. La taxa d'atur comarcal a finals de gener és del 18,13%. En els darrers 12 mesos, la desocupació al Vallès Occidental ha crescut en 5.000 persones, un 6,1%. La patronal CECOT ha valorat les dades de l'atur en el conjunt del país. Considera que el nivell de la taxa de desocupació és elevadíssim i que cal ser prudents. Responsables de CECOT es mostren convençuts que per reduir el gruix d'aturats, el govern hauria de començar a desplegar una col·laboració pública-privada amb la implantació del model de les agències de col·locació. Entre d'altres mesures, la patronal aposta per treballar per reduir el fracàs escolar perquè considera que té una incidència directa en les polítiques públiques, entre elles la d'ocupació. Campanya de trànsit a Terrassa per controlar el consum de drogues i alcohol amb motiu del Carnestoltes. Aquesta setmana la policia municipal, en coordinació amb el Servei Català de Trànsit, efectuarà controls per tota la ciutat.
Aquesta setmana la policia municipal farà un control i seguiment intensiu del consum d'alcohol i drogues entre els conductors amb motiu de la celebració del Carnestoltes. La campanya està coordinada amb el Servei Català de Trànsit i no serà l'última que es faci al llarg de l'any d'aquesta manera. Durant el 2013, els dos cossos impulsaran accions per tal de controlar la indisciplina viària. De fet, el mes de gener ja es va fer una campanya dedicada a les distraccions, com per exemple parlar amb el telèfon mòbil mentre es condueix. El mes que ve està previst dedicar una setmana als sistemes de seguretat, per la qual cosa hi haurà dispositius policials dedicats a controlar l'ús dels cinturons i dels cascos. Durant l'any també es faran campanyes que estaran atentes a la velocitat, al respecte als semàfors i als senyals de trànsit. Les policies locals participants en aquestes campanyes, com la de Terrassa, han rebut les directrius que marca el Servei Català de Trànsit. Les dades obtingudes durant aquests dies de vigilància s'enviaran de forma telemàtica al nou sistema integral de recollida de dades d'accidents de trànsit. Un ciclista ha resultat mort en un accident aquest dilluns quan passaven pocs minuts de les 12 del migdia. El succés es va produir a la carretera de Rubí, a l'alçada de les Fonts, i s'hi han vist implicats tres vehicles, dos cotxes i un camió. Segons ha informat el Servei Català de Trànsit i per causes que encara s'estan investigant, un camió i una bicicleta van col·lidir lateralment. Com a conseqüència de la topada, el ciclista va resultar ferit de gravetat. Responsables mèdics van intentar, en un primer moment, reanimar la víctima, que finalment va ser traslladada pel sistema d'emergències mèdiques, el SEM, a la Mútua de Terrassa, on va morir posteriorment. En l'accident hi van intervenir 6 patrulles dels Mossos d'Esquadra, un vehicle de bombers de la Generalitat per a la neteja de la calçada i 3 unitats del SEM. El Departament d'Interior de la Generalitat ha activat de nou el Pla de Protecció Civil de Catalunya, PROCICAT, en alerta pel vent. Des d'aquest migdia i fins dijous, 7 de febrer, es preveu un episodi de vent on hi haurà ratxes màximes que poden superar el llindar de ratxa màxima de 25 metres al segon. Les ratxes màximes s'enregistraran a cotes elevades, tot i que es preveu que el fenomen tingui una afectació de caràcter extens, és a dir, que pugui arribar al 70% del territori. Es crea a Terrassa una nova entitat religiosa. Es tracta de l'Església Celestial de Déu, una confessió sorgida al país africà de la República de Benín i que actualment té 500.000 de fidels arreu del món. Débora Olayemi va crear el 2009 l'Església Celestial de Déu a Terrassa. Aquesta església va néixer l'any 1947 a Porto Novo, al país africà de la República de Benín, i s'ha anat estenent per comunitats afrodescendents d'arreu del món. Actualment compta amb uns 500.000 fidels, dels quals una vintena reuneixen periòdicament a la nostra ciutat. La de Terrassa és l'única Església Celestial de Déu de Catalunya i la tercera d'Espanya, on només n'hi ha dues més a Madrid. Dedicamos para ver lo que puede pasar mañana. Si es cosas malo, hay maneras que podemos decir que si tú haces esta oración, puedo evitar los malos. Si tú haces esta oración, puedo traer los buenos. Els dies 22, 23 i 24 de febrer se celebren unes jornades a la plaça de Cultura de Terrassa que reuniran diverses personalitats de la institució, com el cap de les Esglésies Celestials de Déu a Espanya o el coordinador europeu, entre d'altres. Olayemi creu que és una bona oportunitat per mostrar a la ciutat què fan. Yo sé que sí, con Dios todo es posible. Con humanos muchas cosas es imposible. Pero si tú crees como creyente, yo sé que todo lo que tengo es el que me han dado. Lo que me faltará es el que me puedo dar. Les jornades de celebració acabaran amb un acte de culte el dia 24 a les 12 del migdia. Opti Events és una empresa fundada per 4 terrassens que ofereix informació a través d'internet per organitzar esdeveniments empresarials. Amb seu a Sant Cugat i amb menys d'un any de vida, l'empresa ja té 12 treballadors i 60.000 visites mensuals al seu web. A l'estiu de l'any passat, 4 terrassencs van fundar una empresa especialitzada en esdeveniments empresarials, com presentacions de producte, convencions, reunions comercials o dinars de treball. És Opti Events i té la seva seu a Eixada Creàpolis, a Sant Cugat. Des de l'octubre ja treballa a ple rendiment amb 12 persones en plantilla. Opti Events funciona a través d'un portal d'internet gratuït.
L'usuari ha d'introduir la data, el lloc i el nombre d'assistents a l'esdeveniment. A partir d'aquí, ha d'anar concretant l'espai que necessita, serveis i equipaments i, si vol, càtering, allotjament, transport, personal de suport, material d'impremta o activitats d'oci. Un cop escollits els filtres, OptiEvent suggerirà als proveïdors que s'ajusten al que se li ha demanat. No intervé en la contractació del servei, sinó que només mostra la informació al client. D'aquesta manera estalvia temps en la cerca de proveïdors. Un és l'organitzador, que l'usuari ens indica quines necessitats té, i a partir d'allà l'organitzador li filtra els proveïdors més adequats en cada necessitat, i amb un sol clic es posa en contacte. Per un altre cantó trobem les guies, vale? Trobem tres tipus de guies. Una guia de proveïdors, que és on tenim tots els proveïdors classificats per activitats, una guia de restaurants exclusiva de business i una guia de tiempo libre, que és per quan la gent de negocis està viatjant fora de les seves ciutats i acaba una llarga jornada de feina i no sap què fer, doncs utilitza aquesta guia per diferents idees. OptiEvents ja té registrades com a usuàries 300 empreses i el seu portal rep 60.000 visites mensuals. La base de dades inclou 3.000 proveïdors de tot Catalunya, pels quals ser OptiEvents no suposa cap cost. Sí que paguen, en canvi, els anomenats proveïdors premium, els que es situa en un lloc preferent. De moment ja en té 40. L'objectiu, però, és ampliar la xifra i introduir-se a la resta d'Espanya. A banda de l'organitzador, el web d'OptiEvents inclou un cercador i una revista digital. L'empresa va guanyar l'any passat el Premi Ius de Sant Cugat de la Fundació Banesto. Fa uns mesos, tres terrassenques sense feina van decidir muntar una botiga, però no una botiga convencional, sinó una solidària i que respectés el medi ambient. Amb aquesta intenció va néixer Solidària Shopping, una botiga taller de roba de segona mà que ofereix peces des d'un euro. Solidària Shopping és el nom de la botiga que des de fa 3 mesos ha posat en marxa l'Associació Solidària, una organització sense afany de lucre amb objectius socials i mediambientals. Està situada al carrer Linné 57, al barri de la Cogullada. La vessant social és la d'ajudar persones que necessiten vestir i no tenen mitjans per comprar roba i també fomentar l'ocupació de dones en risc d'exclusió social. De fet, el projecte de Solidària Shopping va néixer amb l'objectiu d'autoocupació de 3 dones que estaven sense feina. Volíem autoocupar-nos, però fer-ho d'una manera una mica diferent del que s'està fent. Podíem haver obert la botiga com una botiga normal, com una SL, però vam decidir donar-li una vessant social. Per tant, un projecte d'emprenedoria social per poder ajudar a persones com nosaltres, que també estan en dificultats o amb problemes molt més greus que els que nosaltres tenim en aquests moments. I per això va sorgir, vam obrir la botiga de roba de segona mà, que es ven totalment això, neta, planxada, arranjada i a punt per poder-se vestir. Amb una botiga taller de roba de segona mà es pretén oferir roba reciclada a preus molt econòmics, que van des de l'euro fins als 45 euros. Mira, roba des d'un euro. En canvi, llavors tenim peces, jaquetes de pell que ens arriben que es poden comprar per 30, 35, 40, que no puja més d'aquests preus. El projecte en si evita generar més residus amb la reutilització de la roba. Les persones que donen les seves prendes per la posterior venda reben un val de descompte per a comprar a la mateixa botiga i poden degustar un cafè o infusió a la cafeteria de la tenda. Comencem els esports amb hoquei, i és que l'Atlètic jugarà la fase final del Campionat d'Espanya d'hoquei sala femení després d'acabar primer en la fase sector disputada aquest cap de setmana. Les noies de la Gara també lluitaran per aquest títol, que es disputarà d'aquí a 10 dies al pavelló del Club Agara. L'Atlètic s'ha classificat per la fase final del Campionat d'Espanya d'hoquei sala femení després d'acabar primer en la fase sector disputada aquest cap de setmana al pavelló de la Gara. Així doncs, el conjunt d'Oriol Fèlix acompanyarà les del Pla del Bonaire en la lluita pel títol, ja que les ratllades ja estaven classificades com a organitzadores del torneig. L'altre equip català present en la fase final és el Júnior, segon en aquesta fase sector. L'Atlètic, que participava en la fase classificatòria per la renúncia del Sant Omera, ha fet un torneig perfecte, guanyant els 4 partits. Dissabte, les de Can Sales no tenien problemes per desfer-se dels 2 rivals més fluixos, l'INEF i el Sant Vicente. Contra les madrilenyes, la victòria està per 5-0 i davant les alacantines, les agarenques han golejat per 14-0. Les 2 primeres places del grup que atorgaven el bitllet per la fase final s'han jugat diumenge. L'Atlètic, en el partit més complicat, ha superat per un ajustat 2-1 al Júnior, que una setmana abans s'havia proclamat campió de Catalunya.
En el darrer partit, el conjunt de Fèlix s'havia de veure les cares amb el Polo, en l'obligació de les barcelonines de guanyar si volien tenir encara alguna opció. Tot i anar per darrere en el marcador dues vegades, l'Atlètic ha fet una excel·lent segona part i ha acabat derrotant el seu rival per 6-2. Així doncs, Atlètic i Júnior, com a primer i segon classificat, estaran en la fase final del Campionat d'Espanya, que començarà d'aquí a 10 dies al pavelló del Club Egara. I en bàsquet hem de parlar de victòries dels tres equips terrassencs de la primera catalana masculina, resultats que els manté en els primers llocs de la Lliga. Pla de victòries dels tres equips terrassencs de la primera catalana masculina de bàsquet que els manté entre els quatre primers de la classificació. Qui ho ha tingut més difícil per sumar els dos punts ha estat l'Esfèric, que ha derrotat per la mínima el Viladecans per 78-76, gràcies a una remuntada en l'últim minut. El conjunt de Manel Blanco ha començat fred al partit i els visitants, amb les idees més clares en atac, ho han aprofitat per manar el marcador. El descans arribava amb un tempteig de 37-41 pel Viladecans. No ha estat fins al tercer quart quan s'ha començat a veure la millor versió de l'Esfèric. Els agarencs, més intensos en defensa i encertats en la parcel·la ofensiva, han dut la iniciativa, però el seu rival ha tibat d'individualitats d'alguns dels seus jugadors per arribar a un final ajustat. Ha estat llavors quan dos triples de Paco Valero i Jordi Vilavella han acabat atorgant el triomf al seu equip. L'Esfèric es manté tercer a la classificació. Per darrere, a una victòria es troba el Sant Pere, que continua guanyant tots els seus partits aquest 2013. L'última a la pista del Ribes per 67-74. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa segueix líder en solitari després de superar a domicili el Vilaseca per 67-84. En canvi, a la primera catalana femenina de bàsquet, victòria al Natació Institut Odontològics contra el Sant Fruitós, però derrota de la JET davant el TGN Bàsquet. Cara i creu, la primera catalana femenina de bàsquet en natació Instituts Odontològics ha sumat aquest diumenge la 13a victòria de la temporada. I ho ha fet amb una exhibició contra els Sant Fruitós, a qui ha superat per un contundent 82-48 al pavelló del Bonaire. Les agarenques es mantenen terceres a dos triomfs del líder, el Valls. Només en els primers minuts, les del Bages han oposat una mínima resistència. Ràpidament, però, el Natació ha marxat en el marcador gràcies a un joc sense fissures. L'equip de Marc Comelles ha estat superior sota la cistella i gràcies a la seva bona defensa ha pogut muntar ràpids contraatacs. Al final, victòria per 34 punts de diferència per començar de la millor forma possible la segona volta de la competició. Menys sort ha tingut el sènior B de la Joventut Esportiva Terrassa, que ha perdut per 65-58 a la pista del TGN Bàsquet. Una primera part per oblidar de les terrassenques, que només han anotat 20 punts per 42 del seu rival, ha condicionat la resta del partit. Tot i la derrota, l'equip de Germán Simón es manté fora dels jocs de promoció de descens, ocupant la novena posició. Parlem ara d'atletisme. Jaume Leiva ha acabat novè en la mitja marató de Granollers, disputada aquest diumenge. L'agarenc ha tingut problemes musculars durant la cursa i ràpidament ha quedat descartat del grup capdavanter. El campió olímpic de la marató, l'ugandès Stephen Kiprotich, ha estat primer amb un temps d'una hora, un minut i 15 segons. A 3 segons ha arribat el rubinenc Carles Castillejo, que ha batut el rècord de Catalunya de la distància. La tercera posició ha recaigut en el canyata David Maro. Leiva ha passat per meta amb un crono d'1:05:17. El proper repte de l'agarenc serà la marató de Barcelona, on buscarà la classificació per al Mundial de Moscou. Crec que tot home té un seguit de coses a dir. La meva forma d'expressió és la pintura i intento que la meva pintura sigui un reflex meu, amb tot el que de bo i dolent pugui tenir. Són paraules de l'artista Robert Manera, que va morir el 4 de setembre del 2010 després d'una vida dedicada a l'art. Ara, Amics de les Arts i Joventuts Musicals ret homenatge a aquest pintor nascut a Sant Feliu de Guíxols, però arrelat a Olot, amb una mostra antològica. La vida artística de Manera va ser llarga i extensa i va treballar molts camps artístics diferents, des de la pintura fins a la ceràmica, passant per l'escultura, el còmic, la serigrafia, el talla o el gravat. L'exposició Robert Manera, l'art de ser on és, l'instint de recerca, es pot veure fins al 21 de febrer. Amb imatges d'aquesta mostra ens acomiadem. Tenen més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció. Fins demà. Anticipated pleasure or unexpected pain.